Les Franqueses del Vallès. Província de Barcelona. Comarca Vallès Oriental. Població 20.364 habitants. Destacat, amb una consolidada tradició agrícola, les Franqueses del Vallès és el municipi on s'han trobat, al voltant de la masia de Can Marjans, instruments lítics fets en quars i conglomerats, les restes més antigues de presència humana del Vallès Oriental. Les esglésies romàniques, els petits nuclis i el paisatge, tacat de zones de conreu i ramaderia, juntament amb el pas del riu Congost en un terreny planer, ofereixen riques rutes per fer a peu o en bicicleta, fins i tot amb nens. Imprescindibles: assistir al Ball de l'Espolsada, descobrir, tot passejant, els masos i masies rurals del terme, admirar les esglésies parroquials, sobretot la de Llerona, fer una ruta que ens permeti conèixer la trentena d'arbres d'interès escampats pel terme, passejar pels paratges naturals de Marata. Suggeriments: admirar la panoràmica des del Turó de les Mentides. Festa Major es celebren entre juliol i setembre, segons cada nucli urbà.